Sabíeu que una malaltia va matar a més d'un de cada 3 europeus? Flipa, eh? Un de cada 3. Febres altes, convulsions, la pell de color negre, brutícia. Sí, us parlo de la pesta negra. Ni se us acudeixi perdre-us aquest capítol. Hola a tothom! Avui viatgem a un moment xunguíssim de l'edat mitjana, el 1347. Aquell any arriba la pesta negra. Va ser una pandèmia com la Covid. Una pandèmia és una malaltia que afecta a una àrea molt gran, a molts llocs diferents. I per això, en comptes d'epidèmia, se li diu pandèmia. Es va originar a Àsia i es va estendre per gairebé tota Europa. Es calcula que va matar entre el 30 i el 40% dels europeus. Sí, també aquí, a casa nostra. Però ben bé, què era la pesta negra? Doncs la causa de la malaltia era un bacteri que vivia a les rates. A veure, en aquell moment la gent vivia amuntegada a les ciutats i als pobles que, us donaré una pista, no estaven especialment nets. De manera que les rates, campaven per tot arreu. Les rates es morien per la pesta. Les puces les picaven, agafaven el bacteri i llavors saltaven o bé a altres animals o bé a les persones. I quan et picaven, pam, infectat. Els símptomes eren febres altíssimes i problemes de respiració i circulació, que feien que als malalts se'ls quedés un color de pell així com negrenc. D'aquí ve el nom de la pesta negra. La malaltia es va escampar rapidíssimament per Europa, en vaixell. En aquell moment, Europa estava plena de mercaders que viatjaven per mar i, sense saber-ho, portaven la malaltia amb ells. I atenció a això perquè és fortíssim, és una història molt forta. Un cronista italià de l'època explica que els genovesos llavors tenien colònies a l'actual Ucraïna i allà lluitaven contra els tàrtars. Els tàrtars venien de l'Àsia, on la pesta ja estava molt extesa. Doncs quan alguns soldats de l'exèrcit tàrtar morien per la pesta, els seus companys catapultaven el seu cos per sobre de les muralles de la ciutat on hi havia els genovesos per encomanar-los la malaltia. O sigui, és que és una bogeria. Els genovesos van fugir, però molts d'ells ja tenien la pesta. Es considera que aquesta va ser una de les primeres guerres biològiques. En llocs com Itàlia o França, Anglaterra i, sí, també Catalunya, es van veure superafectats. Les cases s'omplien de malalts i els carrers es convertien en cementiris. Els metges no tenien ni idea de què provocava la malaltia i molt menys de com aturar-la. La gent estava histèrica i van començar a córrer el que serien com les fake news de l'època, que a més no tenien cap mena de sentit. Que si els jueus havien enverinat les aigües, que si era un càstig diví pels pecats de la humanitat. La gent fins i tot feia penitències, com pregàries o sacrificis, per expulsar el mal. Però, esclar, això no solucionava gaire res. La pesta negra va canviar moltes coses de la societat. Penseu, un terç de la població morta vol dir que molts masos queden abandonats, perquè hi havia menys pagesos per treballar al camp. Això vol dir que es produïa molt menys menjar. Els senyors feudals obligaven els pagesos a donar-los una part de tot el que produïen. Com que també rebien menys menjar, van apujar els impostos als pagesos. I només els faltava això, als pobres pagesos. O sigui, van dir que ni parlar-ne i es van produir moltes revoltes antisenyorials. Van dir, ara és la meva, ara és la nostra. I van augmentar els preus dels aliments que produïen. Clar, la gent podia comprar molt menys menjar i, per tant, passaven gana. La pesta també va deixar la seva petjada a l'art i la cultura. Es van crear unes danses macabres que representaven la mort, les danses de la mort, on tothom hi participava. Es creu que la dansa de la mort que es fa cada any a Verges ve d'aquí. I si no l'has vist mai, jo és que t'ho recomano, perquè és que fa un mal rotllo. Total, com s'acaba tot això? Quan arriba al final la pesta? Doncs bé, com que hi havia menys població i una part de la gent havia guanyat immunitat, la pesta es va propagar menys. Els hiverns freds també van ajudar a controlar les puces. En resum, la pesta negra va ser una de les pitjors pandèmies de la història d'Europa. I després d'ella, Europa i Catalunya ja no tornarien a ser mai com abans. Tu imagina-t'ho, Un món sense hospitals i que cap metge sàpiga ajudar-te. Jo crec que és millor no haver-ho de descobrir. Vinga, fins al pròxim capítol. Adéu! Com es va començar a transmetre la pesta negra? A. Per les puces que picaven les rates. B. Era un càstig de Déu. C.
Per l'aire, com la Covid. La resposta correcta és la A. De quina manera es va propagar tan ràpidament? A. Pels camins de terra dels mercaders. B. Pels vaixells. C. Pels que participaven a les danses de la mort. La resposta correcta és la B. Quina d'aquestes frases és veritat? A. La pesta es va propagar per un enverinament de les aigües. B. La pesta es va originar a Gènova. C. La pesta va acabar provocant escassetat de menjar. La resposta correcta és la C.